El Port Esportiu de Roses ha obtingut la prestigiosa Bandera Blava, un guardó reconegut a escala internacional que s'otorga a 47 països dels 5 continents. Aquest premi valora i premia diversos aspectes claus, com ara la gestió ambiental, la seguretat en zones de bany i les seves instal·lacions, la prestació òptima dels serveis, així com la informació i educació ambiental. Aconseguir aquest distintiu és un reconeixement a l'esforç i compromís amb la sostenibilitat i la qualitat del medi ambient marí. En l'edició d'enguany, Catalunya ha destacat amb un total de 95 platges i 23 ports. El distintiu de Bandera Blava és atorgat pel Jurat Internacional Bandera Blava 2023, sota els auspicis de la FEE. Aquest jurat està format per experts en el medi ambient i la sostenibilitat, que avaluen rigorosament els candidats en funció de criteris estrictes, assegurant així que només les millors platges i ports esportius rebin aquest reconeixement.